L'operatiu s'ha iniciat poc abans de les 7 del matí a l'edifici número 7 del carrer Ferrers, on s'ha desallotjat a 3 persones que es trobaven dins de l'edifici ocupat, concretament a la planta baixa, al primer i al tercer pis. Una d'aquestes persones ha estat detinguda per una ordre d'allunyament per un cas de violència de gènere. Els fets s'han produït sense incidents, després que al maig els propietaris posessin una denúncia. Al llarg d'aquestes setmanes també el que hem fet des d'entitats socials, amb algunes d'aquestes persones ocupades ja se n'han anat de forma voluntària i l'actuació ha estat només per aquestes 3 persones aquesta matinada a les 7 del matí. Un cop acabat el desallotjament, des de la propietat de l'habitatge s'ha procedit a tapiar finestres i portes i s'ha col·locat una alarma per tal d'evitar més ocupacions. Una intervenció on hi han participat 5 dotacions de la Guàrdia Urbana, 5 de Mossos d'Esquadra i 2 funcionaris judicials. De fet, ja fa temps que els veïns es queixaven de reiterats aldarulls, problemes de convivència i inseguretat en aquest carrer a causa de les ocupacions il·legals a diversos habitatges. Yo llevo desde marzo aquí, que empezó todo, además coincidió con el confinamiento y pues te ves atrapada pues con gente que no es fácil la convivencia, te lo ponen muy difícil. Han destrozado los pisos, no han respetado nada. I una ocupació que anava acompanyada de moltes derivades de convivència, d'actes delictius, i això doncs ha generat unes tensions a nivell veïnal importants. Des del febrer a la Part Alta s'han dut a terme més de 600 actuacions policials, 200 al carrer Ferrers. Per cert, els Mossos d'Esquadra en les últimes hores han detingut a 3 persones per un robatori amb força a l'interior d'un establiment comercial al nucli antic.